Característiques de l'oxigen. És un gas incolor, inolor e insípid. Es coneixen tres formes estructurals d'oxigen: l'oxigen ordinari, amb 2 àtoms de molècula, l'ozó, amb 3 àtoms per molècula, i una forma no magnètica O4 que conté 4 àtoms de molècula. El químic danès Sindre Buch va obtindre l'oxigen accidentalment l'any 1678, però no va poder hallar-lo, i els seus descobriments s'atribueix a Karl Winger Scheele l'any 1771. S'utilitza per la refineria de l'acer en la indústria siderúrgica, per l'obtenció industrial de components químics. S'utilitza en estat líquid com a combustible de coets i míssils, per produir la flama de les soldadures i per a la fabricació d'explosius. S'utilitza en la medicina en les persones amb dificultat de respirar. L'ozó s'utilitza com a bactericida en algunes piscines i per a l'esterilització de l'aigua potable i, finalment, de decolorant de ceres, olis i de més substàncies.